Fer la Transpirenenca és creuar el Pirineu d'un mar a l'altre. Hi ha moltes rutes i formes de fer-la. A peu tenim dues alternatives. Per Espanya el GR11 i per França el GR10. Amb bicicleta també tenim dues opcions principals. La Transpirenaica amb bicicleta de muntanya, que va per camins trencats i fa portejos molt llargs per dins d'Espanya, o la ruta d'Escolls, que va pels ports francesos més famosos i que es pot fer tota amb bicicleta de carretera. Nosaltres vam trobar una ruta diferent, una ruta amb bicicleta gravel per la vessant francesa del Pirineu. Aquesta ruta recorre principalment valls franceses, per camins i carreteres secundàries, evitant els llocs més freqüentats. Va ser tot un descobriment. Sabíem que el recorregut tenia molt de desnivell i, per tant, ens va costar molt aproximar el total de dies que ens costaria. Finalment, es va costar 8 dies i vam poder tornar fàcilment a Perpinyà amb el tren. Per fer la Transpirenaica, a més de triar la ruta, cal triar la forma de viatjar. Nosaltres vam decidir anar en bicicleta amb alforges i dormint en la tenda de campanya allà on es pogués. Vam pensar que dormiríem algun dia de càmping, sobretot per poder dutxar-nos, i també que ens abastiríem a les tendes i restaurants que trobaríem pel camí. Seguidament us contarem la nostra experiència. El dia 7 d'agost per la vesprada vam arribar a Perpinyà, on vam deixar el cotxe. Vam començar a pedalar des de la platja de Canet, però a molt poques hores de llum sols vam poder tornar a Perpinyà, creuar-lo i seguir uns quilòmetres direcció a Prades. Ràpidament es va fer de nit i ens vam tirar a dormir amb els sacs a la vora de la carretera. A l'endemà vam seguir pedalant direcció a Prades. Vam passar pel pantà de Vinçà i poc després ja ens vam desviar per una carretera preciosa cap al coll de Jau. Take your time and don't worry, baby. Everything is fine, even here lately. There's an old friend just hanging around. When you need me, I won't let you down. No, I won't. I'm here for you. Per la vesprada, amb molts quilòmetres a les cames, vam arribar al poble de Mitjanes. Allí vam fer una parada i després d'una votació vam decidir pujar el mític port de Paller. Take your time and don't go to strangers. The path they lay may lead to danger. Després d'abrigar-nos, una forta baixada ens va deixar en Ocs les Termes, on vam poder sopar bé i muntar la tenda a les afores per dormir. When you need him,
¿Teniu algo que dir? No t'encantes que te passarà com a Carrito. I'm here for you. El tercer dia vam continuar per una carretera solitària anomenada la Ruta des Cornitxes. Aquesta carretera va per diferents poblets fins a Tarascon, evitant la carretera principal del fons de la vall. A sordid affair, a record repeating, with no one aware. En Tarascon vam dinar i sense perdre massa temps vam continuar cap al port de l'Ers i el coll d'Agnes. Left for the vultures, out in the cold. Caught on a snare, spotted the scene. Waters will rise, drown in the sea. I fill my cup, but it's not enough. The tide is high, a casual observer, a room full of stairs, a subtle unnerver, out of its lair, stuck in a cycle, foreign to most, acidic environment, sick in the host. Far too close, stuck on a snare, spotted the scene. Waters will rise, drown in the sea. I fill my cup. Vam fer una baixada espectacular fins a Olú-les-Banys, però encara ens quedava un altre port, aquest per pista de terra fins al poble de Oust i Seix. Allí, malgrat l'hora, vam poder sopar en un bar i muntar la tenda en un racó de la carretera. They're like an onion, cut pole to pole, left for the vultures, out in the cold. Harness your hopes on just one person, because you know a harness was only made for one. Don't telegraph your passes, you'll end up with molasses. El quart dia vam passar per alguns dels ports més famosos del Pirineu i per tant vam fer molt de desnivell. Vam començar amb un bon desdejuni, el coll de la Core, per després anar per carreteres secundàries a buscar el coll del Porter d'Aspet i, finalment, baixar i pujar el coll de Menté. Well, show me a word that rhymes with pavement, and I will kill your parents and roast them on a spit. And don't you try to etch it or permanently sketch it, or you're gonna catch a bad, bad cold. And the freaks have stormed the White House. I moved into a lighthouse. It's on a scenic way. It's so far away from the beginning. The shroud is made of linen. The yearling took the purse. The goth kid has a hearse. Heartbreaking, earthquaking, Kiwis, they are home baking, minds wide open, truly. A leisure suit is nothing. It's nothing to be proud of in this late century. Baixant el coll de Menté ens vam topar en una piscina municipal.
Feia molta calor i no vam poder contenir-nos. Duem 3 dies sense dutxar-nos. Després del bany, més relaxats, vam anar a buscar un bar per sopar i vam dormir amb la tenda en un polígon. El quin dia vam eixir direcció Sant Bertran de Comanys. Per allí vam passar fa anys fent la travessa dels pedals d'Occitània. A partir de Sant Bertran vam passar per molts poblets del Prepirineu francès, amb un paisatge preciós i molt verd, però en cap d'ells vam trobar un bar o una tenda per comprar menjar. ¿Qué pasa, señor Jorge? No res, que anem a dinar, així al Piero, al costat de la carretera. ¿Pero por qué? ¿Por qué anem a dinar? Perquè no trobem un puto poble que tingui un bar. Per la vesprada, molt cansats, vam arribar al coll de Palomier. D'allí, ràpidament vam baixar fins a Banyeres de Vigorrer, on vam decidir que calia buscar un càmping per passar la nit, sopar i dutxar-nos. El sext dia vam seguir per carreteres solitàries i trencacames, similars a les del dia anterior, fins a la ciutat de Lourdes. En acabar de dinar en Lourdes i comprar unes pastilles de fre, vam seguir direcció cap a Pau, per un camí fantàstic, enmig d'un bosc, al costat contrari del riu i la carretera principal. Després d'unes hores amb el GPS vam arribar a Louvy-Jusson, on vam fer una parada. Malgrat el cansament, vam decidir pujar al coll de Marí Blanc, que per sort va resultar, per esta vessant, menys dur del que esperàvem. Dalt va començar a ploure i llavors vam parar en un càmping que hi ha al poc de baixar. Marí Blanc, un dels mítics del Pirineu.
Al 7è dia ens vam despertar fent la baixada del Marí Blanc fins al poble d'Escot. D'allí vam agafar uns quilòmetres la carretera principal abans de desviar-nos cap al coll d'Itcher. Got a brand new dancing yellow spoon, you better watch out your Tropicalia soul. She belongs to me, time belling down, Carol for sure, mama be around. You can dance for penny in the street. Després de l'obligat canvi de pastilles de fre, vam agafar la llarguíssima carretera cap al coll de la B i el següent coll de Sudet. Like a star, got a Kingsley happy ending by your side. Whoa, what I feel in my bed, you cannot sleep. Push the button of fireworks, let me see you beautiful, but it's Malgrat desviar-nos del track i les hores que duíem de pujada, vam decidir continuar fins al coll de la Pierre Saint-Martin i així aprofitar per arrimar-nos a les pistes d'esquí i mirar de dinar en algun bar. there's a woman cooling out for fun, very hot, can't even feel like gypsy car. Can you see the light so tenderly, calypso? En acabar de dinar, vam fer una forta baixada fins a desviar-nos cap al coll de l'Auxerre, on també vam gaudir d'un preciós mar de núvols. Enjoy the sunny sun for love. Whoa, what I feel in my bed, you cannot sleep. Push the button of fireworks, come on baby, shut the door, but it's Molt tard, cansats i un poc baixos de moral per alguna pèrdua de camí i no trobar cap lloc per poder menjar, vam decidir sopar el que duíem i dormir tirats allà al costat d'un trinquet. Don't stop, tick tock. You can't stop the clock, tick tock. Don't stop, tick tock. The rock ain't gonna stop. El 8è dia i últim no teníem clar si arribaríem a Andaia. Ens quedaven molts quilòmetres i sobretot molt de desnivell. Vam eixir per un camí asfaltat en alguns trossos de terra fins al coll d'In Arpu. Des d'allí una llarga baixada ens va dur al turístic Sant Joan de Peu de Port. Després de dinar, amb molta calor, vam afrontar la pujada al coll d'Izpegui, per creuar la frontera i entrar unes hores per la coneguda Vall del Baztán. Llavors, per diferents camins perduts, vam eixir al poble de Xalar, i d'allí ja vam agafar la via verda del Bidasoa que ens durà fins a la playa d'Hendaia.
I amb l'alegria d'arribar a la platja acaba el relat de la nostra transpirenenca. Esperem que us hagi agradat. Continuarem, no ho dubteu. De playa a playa!